Si et sembla, Gerard, tu pots quedar aquí al peu del carrer i vas agafant una mica els autèntics protagonistes, les reaccions d'aquesta gent que desfila, i també m'agradaria saber opinions del públic al llarg de la tarda, a veure què n'està pensant. Què et sembla? Bé, David, de fet ja tenim una reacció que és d'aquesta dona a la que li hem tret el lloc, que bonament ha pagat la seva quota per poder seure aquí a prop. Em sap greu, Em sap greu. No m'aixeco, me quedo aquí ja. No, que estan pagades aquestes cadires. Estan pagades? Sí, tant. Estan pagades. Quan han pagat vostès? 3 euros. 3 euros, caram. 3 euros, I se l'ha d'emportar cap a casa o com ho fan, això? Quasi, quasi me la portaré, esclar. Esperem que gaudeixin molt d'aquest carrusel. Gerard, jo me'n començo a anar cap al set, si et sembla. Te'n vas cap allà i agafo la primera reacció ja. Estupendíssim. Doncs això és el 53è Carrusel Costa Brava, el Carnaval de Carnavals des de Televisió Costa Brava al Camp d'en Prats. Comencem. Et veig a tu preparadíssim, amb l'ampolleta d'aigua i el porró de cervesa. I tant que sí, com ha de ser. Això és per la llet. Però aquesta aigua és especial. La que veus? Ara entenc lo especial. Que sí? És més refrescant. Ens havien dit que aquí les noies eren molt jovenetes. Sí, som una colla d'animació juvenil, és el primer any que sortim i sí, són jovenetes tots i jovenets. Són o som? Som jovenetes. Ara. Jo l'ànima la tinc jove, molt jove la tinc, sí. Ens pots ensenyar l'ànima? Ai, que això, des d'aquesta perspectiva deu haver quedat potser una mica malament. Ens han dit que teniu un DJ, podem anar a parlar amb ell? Sí, i tant. Em trobo en el balanceig, en el que és el sombrido aquí dalt de la carrossa. Aquest jovent porta una potència a sobre espectacular, fa tremolar la ciutat. Si més no, Camp d'en Prats. Això d'entrevistar el DJ de dalt de la cabina és complicat però apassionant. Tenim en Sergi. Hola, Sergi. Hola. Quin és el teu nom de DJ professional? No en tinc encara. Encara no en tens? Podria ser DJ de què vas? DJ de què vas? Sí, Què punxes tu? és una idea, és una idea. Sí, no, però quina música hi poses tu? Jo, més o menys, el que em diuen i el que m'agrada a mi. El que et diuen i el que t'agrada a tu. Potser trobar l'equilibri entre això és complicat, perquè sempre deuen dir va, posa aquesta. Quina és la que més et demanen? Reggaeton, però no s'aleixo, aquí no s'aleixo. El reggaeton te'l demanen i tu no el poses. Mai. I la cançó del Pavo Real? Bueno, portem música tant de... bueno, d'ocells com una miqueta per entretenir les nenes, perquè tot el rato els ocells, pues, va ser que no. Veig que aquí també teniu reggaeton, eh? Una miqueta. Si no els hi poso això, no tenen ganes de ballar, Això és un fenomen que haurem d'estudiar sociològic perquè ha passat. Sí. Estem veient tot de vampirs i vampireses. A vostè li fan por? No, a mi m'agrada molt una vampiresa que va, la primera de totes, la més petita, és la que balla millor de tota la comparsa. I això per què ho diu? Perquè és l'ànima de les festes de primavera. Miri. Veure la mainada com balla. Miri, vinguem-me. Aquí li presento dos vampireses. Bueno, Es queda amb aquestes o amb aquella petita? amb la petita. Soc una saltacona. Vols dir que no serà la teva filla? No, La teva neboda? no. Llavors qui és? No ho sé, però m'ha fet molta gràcia quan ballava. Ah, molt bé. No és que hi hagin preferències familiars. No sé qui és, la filla de qui és, No saps la filla de qui és? De quiénes tus padres? Ets parcial, total. Soc parcial total. No et preguntaré quina és la que t'ha agradat més perquè de moment n'hem vist poques i quedaria lleig. Sí. Però de moment seguiràs en aquest. Al final ja valorarem. Molt bé, veiem que vostè està en un lloc privilegiat d'aquestes cadires que es paguen per veure-ho bé. Ho ha pagat vostè o la dona? Ho ha pagat la dona. La colla Ballaruca de Palafrugell. Sí, Què ens en podria dir d'aquesta colla? molt maca, molt treballadora i, bueno, ho fem molt bé, no? No s'ha notat que vostè forma part de la colla, eh? S'ha notat? Bueno, Una mica, no? i si fos per vostè, de què us haguéssiu disfressat aquest any? Jo, Per vostè, Per vostè. Per mi? Bueno, jo m'agrada molt ballar i poder de, jo què sé, que m'imaginaria jo ara. Poder de... Ai, no sé. Ara m'has agafat una mica... De Teresa Forcadell. No! Home, podria ser un disfraç, però... Pensi que la Teresa Forcadell
Bueno, sí, poder sí. Sí. L'artesa de Forcadell fa trempar mig país, eh? Bueno, sí, poder sí, hagués quedat bé, no? Hagués quedat bé. Aquí hi ha com un Chiqui Park inclòs. Guaita. I més enllà del Chiqui Park tenim a primera línia. Hola, és vostè Sant Jordi? Ha vist algun drac aquí matar? Atenció, sembla que se'ns amaguen. Tenim aquí a la Juana de Arco independentista. Hola, què tal? Serem independents o no? A veure si la tercera va a la vençuda. Tu ets un guerrer o un cavaller? Un cavaller. És un cavaller? És el primer cop que participes? Sí. Sí, i se't veu que et fa molta il·lusió, eh? Sí. Jo no sé si heu pogut fixar-vos en la guspira, en la felicitat que desprèn aquí, perquè malgrat estem sobre rodes, aquí hi ha una passada. Sona la música de Juego de Tronos i de cop es canvia. Do You Love Me? Vosaltres teniu ganes de seguir gaudint d'aquest carrusel primaveral? Doncs no canvin de canal. Diferents imatges les que anem gaudint de diferents angles d'aquesta segona carrossa, la carrossa de concurs de la colla ECACI, amb aquesta particular escola de ball que ens presentaven en aquest... Una escola de ball, David. Jo vull aprendre a ballar. Què he de fer? Jo no sabria com aconsellar-te si vols aprendre a ballar, eh? Estem al final. Vale, Riu. Tu passes bé, balles, deixa't anar, escolta la música. Sí o no? Feeling the music. The music on your body. Let's go! Déu-n'hi-do, quines professores. Això... Però tu t'hi dediques a donar classes de ball normalment o només per carnaval? No, jo ho porto al cos, això. No, ja ho sé, però no... Ara sí, a vegades no. Sí, una miqueta sí. Ho porto a dins des de la infància, ho he mamat. I el carnaval també? El carnaval també. Heu rebut algun premi o espereu rebre'l aquest any? Nosaltres venim a passar-nos-ho bé. Si cau, i si no, que nos quiten lo bailao, que és passar-nos-ho bé. Mentre no caigueu vosaltres amb el ritme que porteu? Estem al tanto, Riu. Hola, què tal? Bien. Bien, ¿pero de qué tipo? Bien, un tipo bueno. Porque claro, a esta hora usted podría haber despertat de la siesta, pero no, en cambio está aquí. Un poquito frío. Pero son no té, ¿no? Sí, claro. ¿Tienes son? No, hombre, ¿cómo voy a tener sueño? Ah, no sé, porque a estas horas, un domingo... Que no tengo sueño. Ah, ¿y frío? Que frío tampoco. ¿Y ganas de disfrazarse? Ganas de disfrazarme, a lo mejor sí, fíjate. A lo mejor sí. ¿Y de qué se disfrazaría usted? No con buenas chicas, no contigo. ¿Que se disfrazaría con chicas? Con chicas sí. Yo con hombres no, pero con chicas sí me disfrazaría. Estamos hablando de disfrazarse, ¿eh? Sí, pero yo ya soy muy viejo para eso. No, hombre, no, para disfrazarse no hay edad. No hay edad, para subir encima de una carroza sí. Pero ir por aquí bailando no. Mira, el año que viene volveremos y le voy a buscar a ver si lo encuentro disfrazado de algo. Vale, más o menos estoy por aquí siempre. ¿Pero de qué se disfrazaría? A ver, ¿bombero, policía o de payaso? Me cago en 10, ninguna cosa de las tres. Bueno, yo le dejo un año que se lo piense y el año que viene lo buscamos, ¿eh? Sí, seguro. Hombre, vale más que nos encontremos.